Hola, què tal? Benvinguts una setmana més a aquest Debat a Bat, el darrer d'aquest any 2022. No, de Debat a Bat, sinó el que mantindrem amb els contertulis que avui ens acompanyen. D'una banda, en David Rubio, que ja sabeu que havia estat regidor del PSUC a l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú. David, moltes gràcies per acompanyar-nos. Bona tarda. Sí o no? Has anat al nou parc comercial o encara no? Sí, que he anat. Sí. Ho has sí, explicat a la ràdio. No, després us explicaré com hi vaig anar. Doncs... Ara en parlem perquè comencem parlant d'aquest tema. Josep Tomàs Álvaro. No he anat. Tu no hi has anat. Encara no he pogut anar. Havia estat regidor d'Esquerra Republicana de Catalunya a l'Ajuntament sí. de Vilanova. I encara soc d'Esquerra Republicana, perquè és... Havies ara... estat, dic. Ah, sí, sí. No. Allà és dels... No, saps què passa? Com en que canvien de noms, Convergència ja no, PSUC tampoc. Sí. Aquí el PSOE, PSC i Esquerra, això sempre. Sou els fidels. Aneu aguantant. Saludem també amb en Jaume Bertran, que havia estat regidor del PSC a l'Ajuntament de Vilanova. Tu sí que vas dir que hi havia... No, jo no. Vaig dir que hi havia anat una filla meva el dimecres que van inaugurar-lo, que havia trobat molt ple de gent, però no, jo no hi he anat i com que és lluny i encara que hi hagi un autobús encara no l'he agafat, no hi he arribat. Molt bé. Doncs ara en parlarem, però també. I també a l'Enric Ferrer, que l'altre dia no el teníem a la ràdio, perquè dimarts passat vam tenir tertúlia a la ràdio, ja sabeu que fem la tertúlia cada dia de 9:15 a 10:15 del matí per parlar de temes de ciutat. I a l'Enric Ferrer no el vam poder tenir i es va quedar amb les ganes de comentar coses. Enric, moltes gràcies per acompanyar-nos. L'Enric havia estat regidor de Convergència i Unió, com deia el Tomàs, a l'Ajuntament de Vilanova i ara és militant de Junts. Això és. Molt bé. Tu hi has anat o no hi has anat? Sí. Tu hi has anat. I sí. Comencem, I què tal? Aviam, bé. A mi em dóna la sensació de que és una infraestructura que potser no era necessària per la ciutat, diguéssim, però que no, si no hagués sigut ara, s'hagués posat igual al cap de poc temps, diguéssim. La seva ubicació en aquell espai, no en sé posicionar massa si hi veu malament. És un espai que queda prou enganxat a la ciutat, no és un espai a les afores, diguéssim. I, per exemple, no sé, ara per comparar-ho amb Mataró, per exemple, el parc aquell de Mataró, el parc comercial, està situat bastant més amunt de la ciutat, a una ubicació que aquí seria equiparable a la cota 125, per on passa l'autopista. A Ribes, on estava abans. Per exemple. No, aviam. Home, si fa no fas aquesta distància. Bueno. A distància, sí. Per distància, diguem-ho com vulguis, no ho sé, aviam. Mataró són 130.000 habitants, Sí, però el sistema, però el tipus de parc comercial, diguéssim, és un tipus de parc comercial molt similar amb el que hi ha, diguéssim, em sembla que es diu Mataró Park. Però hi ha roba allà, hi ha molta confecció allà, Hi ha més confecció, hi ha més roba. Aquí és una mica diferent. Okay. És més nau industrial, diguéssim, naus de 2.000 metres quadrats, com a mínim, i estan centralitzats en, no sé si són 10 activitats comercials, més o menys. No més. O potser no gaires més. Inclús em sembla que en el rètol de l'entrada hi són tots representats i no crec que passi que arribin a la dotzena. El que passa és que hi ha algunes superfícies, diguéssim, de fast food, o sigui, de menjar ràpid, que en aquest cas em sembla que algunes d'elles encara no estaven obertes. Benzinera. La benzinera donava el servei, em sembla, de l'electricitat i del cotxe elèctric, però em sembla que com a benzinera encara no funcionava, però bé. De totes maneres, deixem dir que, penso que és una infraestructura comercial que crec que és un nou model comercial i com a nou model comercial ha d'estar representat a la ciutat. Així ho veig, jo tenia... serios dubtes. Recances, tenia recances, tu, Sí. I sí, pensava, a més, que, que era una mica una canyifa que a la llarga, allò el grup Zara el veuríem allà, etcètera, que això sí, crec que sí que seria un gran desastre per la ciutat, i no és el cas. Per tant,
penso que és un model comercial de gran superfície comercial o de mitjana superfície comercial adequat. Tu has notat el cap de setmana, els dies de cada dia, menys gent al carrer? Si t'he de dir sí o no, he de respondre sí. Però, aviam, aquests dies no plou mai i ha plogut tots aquests dies. El 8 va ploure, eh? No. Això no val, eh? No val. O sigui, no et puc dir, aquesta informació, diguéssim, seria sesgada si t'ho dic d'aquesta manera. Hem de tindre en compte més ponderables que aquest. Val. Eh? De totes maneres, que això es notarà, home, clar, això et portarà un moviment econòmic en allà, que d'alguna manera, doncs, a la resta de la ciutat en pot sortir més o menys, no diria perjudicada, però sí, doncs, que ho pot notar. Jo l'altre dia vaig posar allà a la plaça de les Cols, al mercat de la plaça dels Cols Carrià Potxins, i de cada 10 persones una portava una cosa i posava quètxua. Dic, hòstia, no ho han comprat a Vilanova, llavors vinc a comprar-ho a Ribes. Dic, home, doncs potser millor que ho comprin aquí a Vilanova. Bueno. No, ho dic perquè... Això és la realitat. Sí, però no podem pensar... Estava fent una mica de conya marinera, però... Això, Ribes-Vilanova, no centrem en aquesta dinàmica. No, però tu creus que això és el mateix cas que el Mediamarkt o això? Quanta gent vol comprar-se uns ordinadors i marxa a Vilanova per comprar-los? Si els tens aquí, com a mínim els compres aquí, no? Sí. No, a veure, jo puc entendre que pot ser que... O no, perquè si, tal com deies tu, està molt connectat, perquè tu vas a la carretera Vella de Vilafranca, per entendre'ns, tampoc està tan lluny. Estava agafat el que és el barri del Tacó, també hi havia una fàbrica de ciment molt a prop, no? Sí. Jo potser prefereixo o no, depèn que preferia que hi hagués la fàbrica de ciment o que hi hagués això. No. També hi havia el Mago, no?, allà enganxat. Sí. Però hi ha fàbriques que en el seu dia, doncs ja, de fet, van tancar i es van perdre uns llocs de feina. Tot i que en aquell moment, quan va tancar la Grifera, eren 50 treballadors, com a molt, alguns es van enviar a altres llocs, però, a veure, jo crec que era una zona que estava ple de deixalles del tema dels ciments, del que havia hagut allí, que s'hagi pogut reconvertir. Jo prefereixo que estigui això, que no pas que estigui tal com estava. No, segur. Que el tema del model comercial, que l'altre dia ho parlàvem amb el Jaume i amb el David, que si no sabem ben bé què som, si ciutat industrial, comercial, turística, que no és la suma de tot això plegat. Amb això també hi volia intervenir. Clar, perquè és que això... I llavors deia el Jaume que era culpa d'ells mateixos, com va fer el Pla General el 81. No, que això és una broma. Deixa'm, sí. Després parlem del model, però tu volies dir que com hi vas anar? A bicicleta? No, vaig anar caminant, vam anar caminant. Nosaltres tenim per costum cada dia sortir a fer un tomb, caminem una hora i pico. I el dia de la inauguració, no, el dia següent, feia 2 o 3 dies que s'havia inaugurat. I van dir, per comptes d'anar cap a la Collada i veure els contenidors bruts i els carrers bruts i tot això, també en parlarem d'aquest tema. Doncs, mira, me'n vaig cap a un lloc, o anem cap a un lloc que millor veiem una cosa diferent. Evidentment, vam anar caminant, vam fer l'excursió que fèiem caminant cada dia, i vam passar pel costat, ho vam veure, no vam entrar, o sigui, jo de moment encara no he pecat, pecaré, ja ho dic jo que pecaré, però perquè jo sóc dels que anava a comprar el Decathlon. Segons quin tipus de coses, doncs sí que vaig a comprar el Decathlon, és evident. Com moltes persones, sí. I vam donar tot el tomb, vam anar cap allà al Lauren, i aquí sí que ja va ser que feia molt de temps que no hi anava, i allà sí que ja em vaig deprimir total. Vull dir, tots els voltants del Lauren estan fet malbé, vull dir, brut, la nau aquella mig feta malbé, la nau on estava tota la part comercial aquella que hi havia, que hi havia la bolera, hi havia aquells, tot allò està... Espero que si aquest pol d'atracció que ha sigut, que és aquest parc comercial, doncs pugui ajudar a millorar tot l'entorn aquell. Aquesta pot ser l'única... la part positiva que pot haver. En quant al tipus de comerç, jo ja he manifestat moltes vegades amb aquest tipus de parcs comercials, que no està pensat únic i exclusivament per anar a comprar, sinó com a oci, no? O sigui, el fet que vagin el diumenge, hi ha llocs de menjar, vull dir, és per anar-hi a passar el dia allà com a oci. Jo penso que això és el més... el pitjor, una de les coses pitjors que es pot donar en un comerç, no? Que tu vagis a comprar per oci, no? O sigui, tu has d'anar a comprar quan ho necessites, i per desgràcia, en aquesta societat,
cada cop més ens estan barrejant els dos conceptes d'oci i de compra, no? I jo el perill que li veig és aquest. Després hi ha el tema de comunicació. Finalment sembla que es va arribar a un acord, no sé, perquè jo vaig veure pujar cotxes de la carretera de Vilafranca amunt, de que l'avinguda de Vilafranca seria d'un únic pas, de baixada. Jo vaig veure, aquell dia jo vaig veure pujar cotxes, no sé d'on venien, però venien cotxes de la ciutat amunt, no sé d'on venien, eh? Vull dir que em va sobtar una mica quan deien que... Clar, perquè això pot significar tota una sèrie de tot un trànsit que vagi que passi pel barri de Tagó. Sé que hi ha un projecte de pacificació d'aquell espai, no el conec, però sé que l'Ajuntament va tenir una associació de veïns d'allà o amb els veïns d'allà per portar-ho a terme, no? Jo penso que un dels problemes que hi pot haver és aquesta mobilitat, tot el trànsit de vehicles que han d'anar de la ciutat cap allà. L'aparcament estava ple. De gent per fora no em vaig veure perquè quan entrava, però els aparcaments estaven plens. Vol dir que tot és un trànsit de vehicles amb la conseqüent contaminació que va cap allà. Si es pot anar d'altres maneres, suposo que sí, que hi haurà l'autobús, ja, que es podrà anar en bicicleta, jo suposo que sí. Però, clar, és complicat que tu vagis a comprar i te'n vagis, a menys que tinguis que comprar una cosa molt petita. Jo he anat al Decathlon, ho hem anat al Decathlon a comprar en bicicleta, i anem sempre, pràcticament sempre, en bicicleta a comprar. I si compres una cosa de roba, doncs pots anar. Però a nivell de... si vas a comprar coses més grans, doncs inevitablement tindràs que anar en cotxe. Tindràs que anar en cotxe, no? Per tant, no és el model de comerç que a mi m'agrada. Mm. Jaume. No, jo tinc poca cosa a dir-hi, eh? Vull dir, amb el parc, o sigui, ja us he dit, jo no l'he vist. Em sembla que és que hi ha un canvi de costums, d'usos i costums de la compra, i que en aquest moment el que s'està és incentivant a compres que segurament no són imprescindibles. Per altra banda, algun comentari que se m'ha fet al respecte és de que el comerç de Vilanova no se'n sentirà massa ressentit, perquè, excepte la qüestió d'electrodomèstics i informàtica, doncs pràcticament fora del Decathlon no es toca res, ni de roba, ni de... Hi ha una botiga de roba, no? De roba esportiva. De roba esportiva. Roba de casa, no? Sí. O sigui, que per tant, d'això. Hi ha més d'una. No és el tipus que m'agradi més. O sigui, jo sóc allò... sóc ja vellet, eh? I sóc dels que abans de comprar una cosa se la mira, pregunta, contesta... O sigui, fa una sèrie d'intents de contrastos, i penso que la relació personal en aquest aspecte és molt important. Bueno, de totes maneres, és això de que diu, no, hi haurà més... O sigui, això significarà més activitat econòmica per la comarca? Doncs no ho sé, però sembla ser que, excepte el Medimarc aquest, o com se digui, no hi ha res que no hi fos ja a la comarca. Fos en el parc de Sant Pere de Ribes, o fos en altres llocs, eh? Vull dir que, per tant, no sé. O sigui, no tinc prou elements en aquest moment ni perspectiva de temps per fer una adjudicació. Els que en el seu dia van decidir que s'havia de fer així, doncs es va fer així. A mi personalment m'hagués agradat més allò que l'any 91 s'hagués pogut instal·lar Pirelli en aquest sector, eh? O sigui, el sector de la Masia Barreres, però bueno. Pirelli tenia que anar allà, doncs? Pirelli volia anar a la Masia en Barreres. Hi havia problemes també per part d'alguna part de l'Ajuntament que considerava que la Masia en Barreres tenia que tenir unes altres... usos. Unes altres perspectives. Jo personalment era dels que pensava que millor que anés a la Masia en Barreres que no, doncs, on va anar. Però bueno, on va anar posteriorment. Sí. Deies del model comercial de la ciutat. Sí, aviam, Vilanova va apostar el seu dia per un model comercial de centre ciutat. Crec que és un model encertat, és un model que ha resultat ser guanyador, diguéssim, si el comparem amb Vilafranca, que és la ciutat
equivalent propera, no? Sí, sí. Ells van apostar pel polígon industrial de Sant Pere Molanta i dels Monjos i d'alguna manera doncs, se'ls havia desertitzat una mica el centre de la ciutat. Comercialment parlant, diguéssim, Vilafranca hi ha perdut una mica en relació amb Vilanova. No? Una altra cosa que també, bueno, que d'alguna manera ha fet que aquest model comercial doncs, acabés reeixint és el fet de que la Rambla, diguéssim, va agafar una dimensió diferent. En el moment en què es va peatonitzar la Rambla del tot, es va fer la Rambla de nou, es va treure els dos sentits de circulació, no la circulació, sinó el pas ja, eh? Es va unificar tota la Rambla a un nivell. La Rambla va donar l'opció a uns locals entre 100 i 150 o 200 metres quadrats inclús, cosa que el carrer Caputxins no tenia. El carrer Caputxins estava amb 50 metres quadrats de promig, màxim 100. Llavors, el que sí que el comerç de Vilanova es va brindar, a no, almenys a no posar-se de cul, a la vinguda de les franquícies. I això va fer que una colla d'establiments de franquícies doncs, se situés a la Rambla de Vilanova, aprofitant doncs, això, que hi havia uns locals comercials d'una certa entitat i ja donaven capacitat de joc. Es va donar la circumstància que Vilanova passava en aquell moment dels 50.000 habitants, això també és un tema que és important per les franquícies, per ubicar-se, i l'altre tema va ser doncs, el fet aquest de que es va apostar per un model comercial que bueno, ha esdevingut en aquest moment, si més no, en aquest moment guanyador, diguéssim. Eh? O sigui, jo crec que això enriqueix a la ciutat, això li dona molta vida a la ciutat. Els edificis, les cases, els pisos, diguéssim, entren en valor al centre de la ciutat, perquè, clar, si hi ha la botiga a baix i hi ha moviment al carrer, etc., doncs això li crea un dinamisme que d'alguna manera posa en valor el conjunt de la ciutat. I això, si ho mirem en altres llocs, per exemple, a Manresa, doncs ens trobarem que la plaça de l'Ajuntament de Manresa està desertitzada, hi ha uns edificis molt precaris, on hi viu gent, la majoria d'ells doncs, són immigrants. Per què? Perquè busquen, o sigui, la seva capacitat econòmica és baixa i llavors allà hi ha lloguers econòmics i, per tant, l'aparença, diguéssim, de lo que és la plaça de l'Ajuntament de Manresa és una mica... És que aquí les actuacions trista. Urbanístiques són molt importants a l'hora de poder definir un tema comercial. Jo crec que aquí a Vilanova, amb els diversos governs que hi ha hagut, de tots els colors, quan es va fer una posta decidida per fer allò del Pla del Nucli, el Pla del Nucli Antic, que eren fons que ens venien de la Generalitat, que era el Pla de Barris, que era molt tripartit, més el Plan Zapatero, també en tema d'inversions, van permetre, doncs, en aquest cas, això cada ajuntament triava on volia fer l'actuació, i aquí a Vilanova vam triar fer una actuació, tot que era el centre històric, centre neuràlgic, en aquest sentit, del que és Vilanova. Manresa, amb alguns governs que hi havia hagut, no van fer aquesta opció, i què va passar? Va passar que en aquests moments doncs, hi ha un problema fins i tot de seguretat molt greu a nivell de Manresa, que a la deixadesa del nucli antic ha fet que, malauradament, doncs, passi el que passi. No és perquè siguin immigrants o no siguin immigrants. El problema és la deixadesa amb el tema de la qualitat de l'habitatge. Mostra que ser d'habitabilitat i el govern que hi ha ara en aquests moments està intentant a marxes forçades, fins i tot em sembla que tenen una sèrie de recursos importants per part de la Generalitat per intentar poder alleugerir aquesta problemàtica. No? I a nivell de Vilanova el que sí que et volia dir és que evidentment això és un efecte crida. El fet de que vinguin les franquícies vol dir que més concentració de gent, per tant si tu estàs al costat pots oferir el teu producte i pots diferenciar-te, més especialització, més en persones que ens agrada més que ens tractin allò que puguis preguntar, que és el que m'agrada i deixar de fer. No? Però també t'he dit una altra cosa, no? És que el carrer Caputxins i la Rambla, molts dels propietaris que en aquests moments tenen aquests locals, jo crec que alguns, la majoria són vilanovins, també haurien de mirar perquè algunes vegades alguns locals estan tancats, no? Que és el tema del preu del lloguer que estan cobrant per aquests locals. No? És un tema, això sí que és un tema també que, i això no és un problema de l'administració, és un problema ja del propietari que si vol cobrar 3, 4 o 5.000 euros al mes per un local comercial al carrer Caputxins i la Rambla, difícilment, perquè fixa't els negocis que es posen i que al cap de 3, 4 mesos pràcticament no poden fer front amb aquells pagaments, sí. Perquè és molt difícil. Jo crec que aquí també és un tema que a nivell del ram també dels comerç i els propietaris d'aquests locals, que no són gaires, perquè són, els podríem identificar tots, que els preus que estan cobrant són uns preus excessius per poder desenvolupar l'activitat econòmica aquell que vulgui posar-s'hi allí. Això és una realitat. I això, malgrat puguis fer polítiques... Ja dic, la política urbanística, el fet que tu facis una actuació com van fer amb el tema del carrer Caputxins, el tema de la Rambla,
criticat en el seu moment, però que, i la plaça de les Cols, que va donant el tema a la raó, en que fer grans illes de vianants, grans espais on la gent pugui gaudir, que hi hagi de tot, que sigui tot plurifuncional, i jo crec que sí, és el model, però... és el que s'ha d'apostar. Però... evidentment, Vilafranca va fer el que va fer i l'alcalde feia crides dient que la gent de Vilafranca no baixés a comprar a Vilanova. Escolta, deia, no, és que van a Vilanova a comprar. Bé, aquí, doncs aquí jo crec que tots plegats, potser no tenim molt clar el model, però sí que hem intentat salvar el tema de la ciutat. L'any 91, el dissabte, hi havia la cartera de Vilafranca, a primera hora hi havia més gent que anava cap a Vilafranca, cap al mercat de Vilafranca, que no pas baixaven d'allà cap a aquí. I això ho hem canviat. I això és un esforç que de molta gent, es va fer, no va venir perquè sí, diguéssim. No, eh? La suma de molts esforços de molta gent. I visca. Sí, sí. Aviam, abans has dit altra cosa que també m'has fet pensar. Els preus dels lloguers. Aviam, que això és una miqueta... Sí, deixa'm que et digui una cosa, no perdem la perspectiva. Aviam, els preus dels lloguers... Això és com quan es diu, oh, és que aquí la gent ha viscut per damunt de les seves possibilitats, no, això amb la... No, amb l'època, diguéssim, abans de la crisi, dèiem, no, això... No, o quan es donaven crèdits del 100% o del 120%. No, la gent viu d'acord al que pot viure. Si t'ofereixen no sé què, doncs tu, molta gent ho agafa. I per tant, no és que estigui vivint per damunt de les seves possibilitats, sinó que són les possibilitats de joc que li ha donat en aquell moment. El que passa és que avui en el sector comercial, des de la crisi del 2008, després doncs amb la pandèmia, etcètera, avui estem facturant bastant per sota del que facturàvem el 2008. La majoria de comerços, la majoria d'establiments, etcètera. Amb la qual cosa, els preus que hi havia de lloguer en aquell moment eren uns tipus de preus amb què la propietat, diguéssim, ja s'hi va acostumar, i ara... No va ser el preu, el contrari l'ha pujat, eh? No, aviam, amb la pandèmia i en totes aquestes coses, els preus s'han mantingut o s'han reduït. I ho sé, diguéssim, eh? Aviam, el que passa és que, sí, potser sí que hi ha algun cas que costa de trobar el llogater perquè el preu doncs potser és alt, però d'altres casos no és així, diguéssim, sinó que pel que sigui, diguéssim, no és prou atractiu, etc. Però les casuístiques són generals. Jo diria, que aviam, la propietat el que vol és tindre el local amb actiu, perquè de no tindre'l amb actiu o tindre'l amb actiu hi ha una gran diferència. Només que el tinguis 2 o 3 mesos parat, escolta, es nota. Per tant, ja hi ha voluntat, ja hi hauria voluntat d'entendre'n, suposo, vull dir, en general. El que passa és que, bueno... Jaume. No, a veure, és que aquesta és una discussió en la que no hi aportaré cap tipus, almenys jo no sóc capaç de portar-hi cap tipus de solució definitiva, no? Que la gent allò fa per lo que té, com te deies abans, i això és veritat, no? El que passa és que possiblement hi podrien haver polítiques municipals o polítiques autonòmiques o polítiques, com digueu-li com vulgueu, que favorissin doncs, que hi haguessin uns certs condicionaments i, per exemple, tu deies ara una cosa que és absolutament certa. Qualsevol propietari prefereix tenir un local en funcionament que un local parat, no? A no ser que sigui una empresa d'aquestes que es dediquen a l'especulació. No? Els que es dediquen a l'especulació, no. Com més parats n'hi hagin, més possibilitats tenen de marcar el ritme dels preus. Però el propietari, allò que té 2 cases i, per tant, dos locals comercials, el que li interessa és que estiguin oberts. Entre altres coses, perquè cada vegada que estan tancats no deixa de cobrar. I deixa de cobrar, penseu, vull dir, en un any, cada mes, significa una 1/12 part, tant és un 8%, i per tant allò en 2 mesos ja és un 16%, o sigui, un lloguer d'un 16%, no pujar-lo, podria ser, preferiria tenir-lo llogat tot l'any cobrant-lo mateix, perquè a més tindria més revalorització, per tant, aquí estaríem absolutament d'acord. Sense cap mena de dubte. El que passa és que, malauradament, això ja depèn, en bona part, ja no depèn ni dels ajuntaments, i et diria més,
ja quasi no depèn ni dels plans urbanístics municipals, sinó de plans urbanístics de més abast, i una prova la tenim, doncs, en què hi ha dos partits aquí que estan intentant allò convèncer a tota la ciutadania de Catalunya en lo bo que seria fotre un parc temàtic a Tarragona, i dos partits que, no que estan absolutament contraris al mateix tema. No? El model que realment escolleixes. Jo l'altre dia per ràdio us ho deia, el meu model de ciutat, no sé el que és el cada un de vosaltres, el meu model de ciutat és un model de ciutat que voldria que la indústria i el comerç estiguessin perfectament compaginades. Entre altres coses, perquè la indústria el que dona és valor afegit i el comerç és el servei que necessites per viure, doncs, més confortablement. Per tant, aquest és el model de ciutat que preferia, és el model de ciutat que alguns pretendríem que el 91 fos i que altres van considerar que no era necessari. És curiós, perquè dels que van considerar que en aquell moment no era necessari aquest tipus de ciutat, en aquest moment estan a les antípodes els uns dels altres, no? Sí, en aquell moment els que no consideraven que la ciutat tenia aquesta, que tenia aquestes condicions es deien Convergència i Unió, allò, pares dels PDeCATs, o es deien PSUC, pares de... Iniciativa. Sí, pares. Escolta, què dius ara? Ara sí que... He dit PSUC. No, però és que no t'entenc ara. He dit PSUC. Eren els dos que es van oposar al model de ciutat que el 91 es volia. Escolteu, ara en seguim parlant, però hem de fer un recés molt ràpid i tornem de seguida. Vinga, no marxeu. O no... Ja tornem a estar aquí parlant amb aquest debat amb en David Rubio, amb en Jaume Bertran, amb l'Enric Ferrer i amb el Josep Tomàs Álvaro. Estàvem parlant una miqueta d'aquest model de ciutat i dels temes dels lloguers. El David volia dir alguna cosa i l'Enric tancarà, i així, perquè hem de parlar també de pressupostos, sí, que dilluns s'han d'aprovar. No, només un detall. Jo l'altre dia vaig passar pel carrer Caputxins i em va sobtar això, no? Feia temps que no passava, i veure bastants, potser 4 o 5 locals tancats al carrer Caputxins. Vaig comptar-los, no?, el dissabte. 4. Doncs em va sobtar, no? Vaig pensar, ostres, què passa aquí, no? Bueno, potser té... desconec, eh? Potser té que veure això... I no conto carrer Sant Sebastià, eh? Ja? O sigui, més conto... Només Caputxins. Només Caputxins. Bueno, és un fet que em va sobtar, no? I vaig pensar amb el del parc comercial, dic, ostres, com allò tiri massa, que no se'ns mori el carrer Caputxins. Ojalà que no passi, eh? Jo crec que les botigues que han tancat no n'hi havia cap que tingués la competència directa amb el parc comercial. Ojalà. No, és possible que sigui un tema potser de lloguers o simplement de valoració de quin és el negoci que hi ha allà. Perquè allà hi havia hagut, s'havia proposat un restaurant, i no va funcionar, perquè la gent allà pensava, bueno, si vas a comprar i també menges, no va funcionar. Tot i que a Vilanova hi ha locals que estan maleïts, eh? Hi ha locals que, quan vagin canviant, mai acaben de funcionar. Hi ha alguns locals que han passat per 10 o 12 i mai els hi funciona, i en canvi hi ha locals que dius, aquest no farà res, i funciona, perquè això és molt relatiu, eh? Sempre és més important el canari que la gàbia. Continuant amb el model de ciutat, jo penso que també... També ho he explicat moltes vegades, no és Vilanova, no és el meu model de ciutat. Amb això coincidiria amb el Jaume, no? De que penso que hi hauria d'haver un equilibri. Vilanova sempre ha sigut tradicionalment una ciutat industrial,
i avui dia és una ciutat de serveis, pràcticament, no sé quin percentatge de població... Però he mirat el nombre d'aviam, és que a mi hi ha uns documents que surten, quanta gent està empleada en el sector primari, el secundari i el terciari. I mireu aviam quants hi ha a les empreses de Vilanova d'assalariats, i no hi ha tanta diferència, eh? Sumeu Componentes Vilanova, sumeu l'antic Pirelli, però aneu sumant aviam quants treballadors hi ha aquí i quants hi ha al comercial, i veuràs que tampoc no hi ha tanta diferència. Sí, però és cert... Deixa'm acabar un moment. Sí. És cert que Vilanova ha perdut teixit industrial, sí o no? Darrerament sí, perquè malauradament tancat la Mahle. No, i abans també. I abans també. Sí, però va perdre el tèxtil. Home, si estem parlant del tèxtil, estem parlant de la FISA. El tèxtil va perdre als anys 80, que va haver de fer allò de la fàbrica nova quan hi havia el Jaume que estava al govern, però no va tancar per culpa de l'Ajuntament de Vilanova. No, ja ho sé. No, aviam. La fàbrica nova. No, escolta'm. Les empreses no tanquen per culpa dels ajuntaments. No tanquen per culpa dels ajuntaments. Però sí que és veritat que... I a l'hora de posar-se... Que Vilanova ha perdut teixit industrial. Sí. I Vilanova no ha tingut mai un lloc gran, ampli, per posar empreses grans. Aviam. S'ha tingut que anar fent... Està previst, eh? No. Amb el planejament urbanístic del futur està previst, això. Aviam. Però fins ara no. Aviam. Fins ara no. Aviam. No perdem el món de vista. Ara. Aviam, sí que és veritat que el sector secundari ha perdut llocs de treball. N'ha perdut. Abans les empreses eren molt més manufactureres que ara. Pirelli quants treballadors havia arribat a tenir? 3.000. Quants en té ara? O la IMSA. Eren empreses que tenien moltíssima gent. Avui funcionen amb menys gent, més mecanitzat, etc. El sector del tèxtil que parlaves tu abans, el tèxtil és molt manufacturer. Aquí, clar, l'any 1881, quan va arribar el tren, Vilanova era la tercera ciutat industrial. En tèxtil. I era en tèxtil. I era la tercera ciutat industrial de Catalunya. Això, l'any 1991, curiosament, al cap de 100 anys, doncs va tancar l'última fàbrica tèxtil de Vilanova, que era Calganeta, que bueno, l'hem resultat allà dalt als esbarjos. Samarang. Sí. I per tant, i tenia 99 treballadors, o sigui, allò... Un número també. Que em refereixo que... I no hi ha cap govern de la ciutat de Vilanova, cap, que foti cap escarafall a que vingui una indústria. Cap. Al contrari. I per tant, ens hi fotríem contents tots de que vingués i els hi fotríem totes les facilitats del món. I aviam, si un dia convingués fer un polígon industrial per una indústria d'un cert nivell, diguéssim, que estiguéssim parlant ja d'una certa magnitud, home, jo crec que el lloc on te tocaria fer-ho és... On hi ha la Mahle i on hi ha la com deien, la Plana. Sí, aquella zona d'allà seria una zona ideal pel tema aquest industrial entre els dos. De fet, a l'Eixample Nord, en l'estudi que es va aprovar, és a fer tot públic, hi ha tot un espai. Com ens falla la memòria? No, aviam, una cosa... A veure, cap partit faria escarafalls per fer zones industrials perquè vinguessin empreses. Sí. Cap. Cap. Ho dius allò convençut, això? Sí, ho dic convençut. Doncs el 90... El de Pirelli, tornem amb el tema Pirelli. Tornem-hi, perquè no era el problema Pirelli, era el problema d'un pla general que modificava i que posava una zona industrial enorme. No. O no? El tema Pirelli... El tema Pirelli ja ho sé que no en voleu parlar. No, sí que en vull parlar, però posem les coses clares. No és que no en vulguis parlar, és que jo no recordo, però sé el que van votar els teus. Jo no recordo el que deies tu en aquell moment, però sé el que van votar els teus, això sí que ho sé. Per tant, no em diguis que no ens hi hem usat mai. És més, una de les coses que vau intentar ressuscitar era la Fira de Vilanova. Element, explica això del Pirelli, és que no sé de què va això. Això del Pirelli? Sí, és que no. El Pirelli de què va? L'any 91. A veure, vosaltres penseu que si s'hagués aprovat el pla en què Pirelli hagués pogut marxar cap allà, no s'hagués tirat endavant?
Era un Peri, eh? Era un Peri, Peri Pirelli. Peri. Peri, sí, home, el Peri. Pla especial de reforma interior. Perdó? Un pla especial de reforma interior. Un pla especial de reforma interior, en la que deia dintre de la ciutat i cap en l'activitat comercial, fora de la ciutat hi ha d'haver l'activitat industrial. Deia això. Però l'important, escolta, l'important... Resumit, resumit és així. Sí, mateixos... Per què no es va tirar endavant? Però, escolta, inclús partits... crec que no va ser ni per ideologia, no, però partits sinó partits favor per enemistats personals. Bueno, això és una altra història. No, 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 que és que té importància. Sí, clar, però cosa és que té importància. Supeditar el creixement o el manteniment o l'enriquiment d'una ciutat a base d'enemistats personals és supeditar-ho allò a interessos però, de cada un. Mireli, Mireli, continua desenvolupant la seva activitat econòmica a Vilanova. Sí, a veure, a mi em sap greu parlar d'aquest tema perquè algunes de les persones que van viure-ho més intensament ja són mortes. Doncs deixa'm... Em sap greu parlar-ne perquè algunes de les persones que van viure-ho més intensament ja són mortes. És que si no, no ens n'estem entelant. Per tant, però a veure, és que esclar, és que a mi que es facin afirmacions de dir no hi hauria ningú que s'hi oposés. No, no, no. Però és que no explica res. El Peri aquest no es va tirar endavant perquè... No, jo això ho desconec. Jo us vull dir una cosa, Jaume. Però, aviam, el pla general, el pla general és el 81... Els que eren el teu partit sí que van, ho sabien, no? No t'ho sé dir, ja ho preguntaré. Ho puc preguntar. Aviam, el pla general de l'any 81 es va revisar l'any 91. I quan es revisa l'any 91, hi havia PIPSAM. Sí. I PIPSAM, d'alguna manera, es va crear per intentar facilitar la creació d'indústria a Vilanova, o no? No ho sé. O ho sabràs? No, no, no ho sé. Jo de l'any 91 a l'any 95, de l'any 91 a l'any 95, jo vaig estar a l'oposició a l'Ajuntament de Vilanova. Sí. Sí, jo vaig estar a l'oposició. I al govern. T'asseguro que jo en aquest moment no recordo allò que... cap intent del pla general que volgués que Vilanova fos una ciutat industrial. Més aviat, t'he fet allò, el llançament de dir es va anar a potenciar la fira. Bueno. Perquè eres tu qui la potenciaves. Sí, però perquè eres tu qui la potenciaves. Sí, però... Més aviat he fet això, però no, sense anomenar ningú en aquell moment, però ara ja, com que em provoques, ho he de dir. Això no va ser en determinant... Això és el que us interessava, això no va ser, no va ser, no va ser, no, els interessos personals. Aviam, no, home, no. Això no va ser en deteniment del tema industrial. No facis que em posi... No facis que em posi... Posa't com vulguis. La comèdia d'alcalde un any... Posa't com vulguis, Jaume, però no crec que hi hagi cap govern que digui que no vulgui que es posi en indústria. Les quatre que estem aquí, que jo no hi era... Tu no hi eres. Jo tampoc. El que sí que estic satisfet és que quan estàvem governant a la ciutat, doncs Esquerra Republicana, conjuntament amb el PSC, conjuntament amb Iniciativa i conjuntament amb Convergència i Unió, van possibilitar tots plegats finalment que l'empresa Pirelli continués desenvolupant la seva activitat econòmica a la ciutat. Més bé o més malament, però no es va perdre que l'empresa marxés. Després les coses han anat desenvolupant i passant el que ha passat, però el que vam aconseguir en aquell moment és que l'empresa continuï desenvolupant la seva activitat econòmica. I s'han posat d'acord. Jo no sé si Pirelli Marc, si era personal, si entre el Jaume, si el Joan, si el Pep, si l'Antonio. Més és diferent. L'important és que... Jo, dels que estem aquí, doncs vaig tenir la sort o vaig poder participar en un tema que ens preocupava moltíssim. Estàs parlant del 99, ja, no? Molt clar, estic parlant perquè parlo amb propietat de coneixement en el sentit que tots plegats, a partir de socialistes i Esquerra Republicana, es reprèn la possibilitat d'activitat i de dir, home, que no desapareixi absolutament del tot, perquè desapareixia del tot. I un pla general nou que s'aprova el 2001 amb el vot en contra de Iniciativa i la vota en contra del Partit Popular. Perquè hi havia altres llocs per fer-lo. Sí, doncs escolta, però ens vam posar d'acord, no? No, no, vale. Més o més malament que el que vulgueu, però home... Qui hi havia a l'Ajuntament en aquell moment ja i qui no hi havia? Clar, però les persones van passant... Hi havia i qui no hi havia. Però també hi havia la voluntat de Pirelli de parlar del tema o no parlar del tema. Que no van voler parlar del tema. El què? Però també el qui i el com. Jaume, però l'important és que en aquests moments l'empresa, una de les empreses més punteres del món a nivell de fibra,
de fibra, de fricció de fibra, després d'Smart TV, del cable subterrani, es continua desenvolupant l'activitat aquí, que malauradament no en té 1.500 treballadors com fa 20 anys, que ara en té 500, no ho sé, el desconec, però està aquí, no? Doncs, home, que després el tema de Pirelli Mar o l'Eixample de Mar s'hagués pogut desenvolupar d'una altra manera més o més malament, hi ha hagut factors, la crisi del 94, la crisi del 2007... El 2008. Això ho ha fet canviar. Bé, però l'important és que aquesta empresa continua desenvolupant la seva activitat aquí. Que en altres han hagut de plegar, que des de l'Ajuntament s'ha fet esforços, des de la Generalitat, jo crec que amb el tema de Mahle s'ha fet un treball boníssim per part de la Conselleria de Treball i d'Indústria, conjuntament amb l'Ajuntament i amb la Junta de Portaveus, i finalment Mahle, els treballadors i els treballadors, jo crec, no he vist pas cap mena de manifestació ni de queixa. Això vol dir que s'ha fet un acord molt bo, i jo crec que és un dels temes que, malauradament, són 300 i escassos llocs de feina que s'han perdut. Alguns han anat a treballar a la Pirelli actual, que ara no surt el nom, que es diu... Com es diu el Pirelli? La Prysmian. Estan a Prysmian treballant, la gent... Però vaja, jo crec que s'ha aconseguit, i a més, d'una manera que, repeteixo, des de la Conselleria i des de l'Ajuntament, s'ha aconseguit això. Anem acabant, que vull parlar de pressupost i d'enquesta. Parlant de Dana, l'Ajuntament va fer tots els possibles. Que no es va ficar allà. Que no van allà. Que no van allà. Que no es va fer un esforç per part de tots, que anés allà al costat del Lauren. Doncs ja està, es va fer, es va fer. Per tant... Que no hi ha hagut una empresa que està molts anys en una situació irregular o legal desenvolupant activitat econòmica també aquí a Vilanova. I un parc de bombers. I tots els governs han passat de puntetes perquè hi havia una activitat econòmica i tots érem conscients que depèn de com mous els fils en un moment donat. El parc de bombers era il·legal. El parc de bombers de la Diputació estava construït sobre uns terrenys il·legals. Aneu cap allà. No, que dic no, que cony, que cada vegada que hi havia un problema d'aquests amb els bombers em deien, vostè calli que té el parc en un lloc il·legal. Escolteu una cosa, dilluns el pressupost de Vilanova i la Geltrú va a ple. Això diuen. Això diuen. I en principi hi haurà aprovació del pressupost, perquè PSC anunciava aquesta setmana que s'havien acceptat les esmenes que havia presentat o les aportacions. El PSC ha manifestat i, a més, ha fet una nota pública, després que suposo que l'heu rebut de tots vosaltres perquè s'ha enviat per WhatsApp, dient que el PSC facilitarà l'aprovació dels pressupostos. S'abstindrà i es podran aprovar els pressupostos. Sí, es poden facilitar perquè abstenint-se o es poden facilitar votant-los. Vull dir, depèn, no? Us acabaran de decidir. O sigui, el que sí està convençut el PSC, de la mateixa manera que ho està la Generalitat, és que no es pot tirar endavant sense pressupostos i que en la situació actual sense pressupostos seria una situació nefasta no per l'equip de govern, sinó per la ciutat. Per tant, tirarem els pressupostos, o sigui, procurarem que els pressupostos tirin endavant. Hi ha altres partits que consideren que no és així i que hi han anunciat el seu vot en contra, d'una manera o d'una altra, o partits o agrupacions, és igual, dir-ho com vulgueu, i no sé en aquest moment el que pensa Ciutadans, ho dic de veritat, no sé el que pensa Ciutadans. No sé mai el que ha pensat Ciutadans. No sé mai el que ha pensat Ciutadans. No sé mai què és el que ha pensat Ciutadans. No, home, però vull dir que no sé el que pensa Ciutadans, però vull dir que no sé. Però és igual, ja n'hi ha prou. No sé si en aquest moment està per l'aprovació, està per el negatiu o està per l'abstenció. Si jo personalment els hagués d'aconsellar, els aconsellaria que si no volen votar-los a favor s'abstinguin. Els aconsellaria això. Entre altres coses, perquè algunes de les reclamacions que ells venen fent des de fa molt de temps està inclosa en aquests pressupostos, que és la prefectura de la policia. El tema aquest de la prefectura de la policia... Jo vull llençar d'acord amb la feina que està fent en aquest cas el govern municipal i en aquest cas el partit que jo represento, que és Esquerra Republicana, d'intentar arribar a consensos per poder aconseguir que els pressupostos de Vilanova tirin endavant, com ho hem fet a la Generalitat de Catalunya en aquests moments, inicialment amb el grup d'en Comú Podem, i com ho hem fet a Madrid, inicialment també amb el Partit Socialista i amb Podemos. Per tant, allò que se'ns diu moltes vegades d'Esquerra Republicana... Unides Podemos. Unides Podemos, perdó. Jo crec que som un partit de govern, un partit central, un partit que estem a intentar pensant en els problemes de la gent, i ens posem d'acord amb Junts per Catalunya aquí a Vilanova, havíem estat d'acord amb la CUP, ara ja no. Jo estic satisfet que el PSC pugui possibilitar que finalment aquests pressupostos es puguin tirar endavant, perquè
s'ha de reconèixer que, evidentment, el 2023, si partim de la base que a nivell energètic hi hem de posar 2 o 3 milions menys d'euros que s'havien prorrogat els pressupostos, malgrat ells puguin governar o no puguin governar l'any que ve, governi Esquerra, governi qui governi, aquests 3 milions més d'euros d'energia els haurem de pagar. El tema de la revalorització dels llocs de feina en tot el tema de l'estabilització, haurem de fer-ho. El tema dels IPCs que amb les empreses que estan pactats, haurem de fer-ho. El fet de que, si no s'aproven aquests pressupostos, fossin de modificació pressupostària, moltes entitats de la ciutat, sobretot les culturals, no cobrarien cap mena de subvenció, fruit d'una sentència que hi va haver, d'una sanció administrativa, com també s'ha hagut de fer càrrec d'aquelles inversions que en el seu dia el govern tripartit, PSC, Esquerra, Iniciativa, havien fet en inversions a la ciutat i que ara s'estan començant a pagar, a amortitzar aquests préstecs. No? Per tant, si es pensa en ciutat, jo crec que està bé que ens posem d'acord. Evidentment, jo l'altre dia vaig fer un comentari, potser no em vaig explicar prou bé, que quan hi ha majories absolutes es governa més tranquil·litat. Però això no exclou que les majories absolutes també miris d'arribar d'acord amb els partits que estan a l'oposició, que altres vegades s'ha fet. Els havien governat en majoria absoluta quan estàvem i havíem aconseguit fins i tot que Convergència es votés els pressupostos i fins i tot les ordenances. Aquest any les ordenances ens les han votat en contra i se n'adonen de l'error que van cometre i espero que algunes d'elles es podran modificar. Altres ens haurien d'esperar el mes d'octubre, novembre de l'any que ve, perquè no es poden fer, altres sí que es poden modificar. Bé, nosaltres, ja et dic, pel que hem pogut comentar, esperem i desitgem que dilluns es pugui doncs, sortir endavant, sigui abstenint-se o fins i tot doncs, amb el vot, un donat algú pot votar, algun regidor pot votar o es pot sortir del ple, hi ha moltes maneres de poder. Jo crec que és bo per la ciutadania, perquè el 2023 és un any molt complicat, també hi ha el tema de les New Generations, una sèrie de diners que si no s'aprovés es perdrien els calés. Per resumir-ho molt breu, diria que penso que és millor no uns pressupostos massa bons que la manca de pressupostos. És que no seran ni ben bé els del govern ni ben bé els dels socialistes, però quan busques el consens s'ha de dir que per a l'altre. És el que penso. Jo fent broma, vaig dir, home, i si les coses es posen tan malament que fa falta allò, un vot d'un socialista perquè s'aprovin, doncs, escolta, el vot del socialista que surti, vaig fer la broma aquesta. Però és curiós perquè, aviam, el tema aquest de la policia, que de fet des d'Esquerra també ho hem demanat a govern i ells han fet esmenes en el pressupost municipal, nosaltres tenim a govern. Clar, si no s'aprova el pressupost de la Generalitat, per molta esmena que faci el PSC o Esquerra, és en el sentit que va molt lligat, no? És com els pressupostos de l'Estat central. És a dir, hi ha coses que són vasos comunicants. Si no s'aproven els pressupostos a Madrid, difícilment els 2 milions de les calderes podrien arribar fins aquí, no? Si no s'aproven els pressupostos de la Generalitat, difícilment aquest primer projecte per poder desenvolupar el tema de la seguretat difícilment es podrà fer. Home, jo crec per tant, és una suma de tot plegat. I en la Generalitat, inicialment, hem fet un acord amb Unides Podem, o Podem, Comú, Podem, Comuns, i és que ai, tenim tants noms. Sí, home, sí, jo ja sé del teu sarcasme, ja et coneixem. Malauradament, no poden votar els pressupostos a l'Ajuntament de Vilanova, perquè malauradament... Jo crec que els votaríem. Em sap molt de greu que no tingui representació, perquè segurament que la ciutat estaria més ben representada. Per tant, escolta, ens hem posat d'acord al Parlament. Ara, esperem que desitgem que un pressupost que havíem fet, mig fet, Junts per Catalunya, doncs també ens donin suport, i el PSC també, perquè a més, va molt lligat també amb el tema de l'Ajuntament de Barcelona. És que són moltes coses que hi van aquí. No, el pressupost de Vilanova sí que dona... No, estic parlant del Parlament de Catalunya. Si Junts per Catalunya, aviam, Esquerra Republicana, per molt que el Jaume a vegades ens diu... Bueno, escolta, deixa parlar els altres. Home, jo intento d'explicar que... Escolteu, que ens queden res, 5 minuts per... Doncs fes callar amb aquell senyor que ha parlat més del temps. Ja no parlarà més. Calli vostè, parli vostè. Vinga, ja està, tribunal de les aigües. No, jo penso que és bo per la ciutat que aquest pressupost s'aprovi, vull dir, i me n'alegro que hi hagi aquest acord. I espero que la Generalitat, tal com ja han fet en Comú Podem amb Esquerra Republicana, doncs els socialistes s'afegeixin amb aquest pressupost. Jo penso que hi ha un problema greu, serà difícil, que és el tema del Hard Rock. Jo penso que aquí sí que tindrem un problema, perquè tant Esquerra com nosaltres no
no estem d'acord amb això. I jo penso que és una de les condicions sine qua non que he posat en Comú Podem perquè això. I Junts el mateix, vull dir, també és un dels punts que demanen que s'aprovin. Per tant, tindran que buscar la solució amb això, no? Jo... Escoltar el territori, potser és com escoltar més el territori, ahir, que és el que diuen ells. Sí, el que passa que els alcaldes d'allà... Potser hem d'escoltar el territori, de tots els colors, eh? Sí. De tots els colors polítics, el territori, de tots els colors polítics, diu una cosa i una altra cosa, sí, que tu penses a nivell nacional. Jaume. A veure, jo ahir sentia el Voltes amb la tertúlia... La tertúlia del 324. Del 324. Del 324. Vull tenir temps per parlar. Sí, sí, molt ràpid, perquè ens quedarà un minut. No, no, digues. I deia una cosa que a mi em va fotre molta gràcia, però que en el fons doncs, tenia una certa raó. Deia l'aprovació dels pressupostos de la Generalitat de Catalunya, jo diria que està assegurada, més o menys, ella està assegurada. El que passa és que cal veure amb qui es vol fer la foto Esquerra Republicana. Si se la vol fer amb el Junts per Catalunya o se vol fer, o la vol fer-se-la amb el PSC. Ell opinava que al final la foto se l'hauria de fer amb el PSC. Que al final la foto se l'hauria de fer amb el PSC. Però em va fotre una certa gràcia dient que, en definitiva, la responsabilitat última d'en qui s'aproven els pressupostos dependrà no ni del PSC ni de Junts, sinó dependrà de l'actitud que prengui el president de la Generalitat de Catalunya o Esquerra Republicana de Catalunya. I això és així. Per tant, tenint en compte algunes de les coses que s'han dit al llarg de bastant de temps, jo encara em temo que hi hagi el perill de que no s'aprovin els pressupostos en la Generalitat. Encara em temo que hi hagi aquest perill. Jo crec que no. Que no s'aprovaran. Espero equivocar-me. Que s'aprovaran amb el PSC. Perdó, espero equivocar-me. Sabeu quina ha sigut la meva posició amb aquest tema des de fa 3 mesos que vam començar a parlar. I és que el país no es podia permetre no tenir pressupostos. Tampoc es pot permetre tenir un govern amb 33 diputats sobre 135. Tampoc s'ho pot permetre. És com l'Ajuntament de Barcelona, Júlia. L'Ajuntament de Barcelona passa el mateix. Que ens queda un minut. Un titular... No, el que sí que farem és com que la primera tertúlia després de Reis ens tornarem a juntar tots quatre, doncs començarem amb el tema, però deixa'ns el titular. Bueno, jo crec que hi ha una enquesta que ha fet la Diputació de Barcelona on es puntua els governs municipals de la província de Barcelona, crec, i el de Vilanova és el que ha tret la puntuació més baixa, un 4,6. I, curiosament, la més alta és la del Prat de Llobregat, governada per en Comú Podem. D'aquí a l'interès que tenies. El titular és que... Hi ha governs que saben governar i hi ha governs que han portat una legislatura que, per les circumstàncies que siguin, no ho han fet bé. Només cal que... No, no, pas que no. Passeu per Vilanova i veieu com està Vilanova. Escolteu, emprenem... Si voleu fotos del 91 al carrer Luisi, trepitjant els contenidors del carrer Unió i continues prenent també de l'any 92 i 93, em puc posar-te ara mateix, vull dir que això, totes les legislatures hi han hagut aquestes coses. Ara... Com diem a la botifarra, ja comptarem tu. Després de Reis, com que ens trobarem, començarem parlant òbviament d'aquesta enquesta que publicava la Diputació de Barcelona. Escolteu, que hem de deixar-ho aquí, desitjar-vos bones festes a tots quatre. Jo desitjo que el proper ja no siguis gerent, que la responsabilitat dels membres del Consell d'Administració que van votar una cosa, els partits que tenen representació en el ple, facin el mateix ús de vot que van fer el Consell d'Administració i Isabel Sam. Jo també firmo... Més que he de dir. Tant de bo. Que vagin molt bé les festes i ens retrobem després de Reis. Espereu que amb la mateixa salut com a mínim que tenim ara i a més amb molts carregats de regalos i de bones sensacions familiars. Comprades al parc o comprades als comerços de la ciutat? Home, no, als comerços de la ciutat. Calarrossa. Fins la setmana que ve. Calarrossa. Complicat, eh? Calarrossa.